Des del Front Estudiantil Unificat de València hem decidit presentar-nos a les eleccions de la Universitat de València. Perquè som estudiants de famílies treballadores com tu i sabem el que és haver d'estudiar i treballar alhora per pagar els nostres crèdits. Perquè som una veu forta que et defensa tant al carrer com a les institucions. Perquè lluitarem per l'ampliació dels horaris de biblioteques i de sales d'estudi a la facultat. Perquè vulguem un nou conveni amb Metrovalència per a que anar a la universitat no implique un suplici. Perquè lluitarem per aconseguir el PU gratuït necessari per acabar el grau. Perquè volem els serveis de cafeteria, reprografia i altres serveis complementaris a preus populars. Perquè creiem en una educació científica, feminista i valenciana. Perquè pensem que les institucions de la universitat són antidemocràtiques i no representen l'estudiantat de manera proporcional, però també pensem que són una bona via d'informació i reivindicació per a l'estudiantat. Perquè lluitem pels teus drets mentre lluitem per conquerir-ne més. Perquè volem democratitzar els òrgans de govern de la universitat. Perquè l'educació no es ven, fes-te escoltar. Anima't a participar, t'esperem en les urnes. El proper dijous, 9 de novembre, al Salamé. Vota FEU. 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 Vota FEU.